I primós, vos ho jure que ara mateix tinc que eixir al carrer i al primer ser humano que veja li tinc que pegar una punyada en l'ull que li tinc que girar el tobillo. Perquè la potencia sin control a mi me sirve de mucho i tinc una malicia, primo, que m'eixen els sous per els ulls ara mateix. ¡Qué asco, primo! Día 23 de enero del 2018. Una mosca se introduce en la habitación de Eduardo el Pistacho. Primos, te ho jure que porta des del 23 de gener perseguint una mosca en una manera de matar-la, primo. Havia dit, hasta que no mate esta puta mosca no tinc que enviar-li un missatge a ningú. Me cagui en la puta mare que ho ha parit. I ma mare tocant-me, el tarta tocant-me, el gusanito tocant-me i tot el món tocant-me, que si estic bé, que si estic bé. Estic molt bé, però vull matar a la puta mosca esta en una manera. ¡Qué asco de mosca, primo! Te ho jure que quan l'agarre li tinc que fer una tortilla de mosca i després la tinc que deixar perquè se la minxen les mosques. ¿Sabes lo que se me ha ocurrido, primo? En todo lo que ha evolucionado la cienciología biológica y genética, primo, que tendrían que haber inventado moscas matamoscas, primo. Moscas que las hubieran alternado genéticamente pa que todo el deseo que hubieran tenido hubiera sido para matar otras moscas, primo, y que te les vengueren en una caixeta, primo, quan tens la casa plena de mosques, i le obris la caixeta de mosques asesinas i pum, totes a buscar a les altres mosques, primo, i a matar-les. Tapes tots els espills, primo, perquè no se suïciden, perquè imagina la mosca com una bala cara a l'espill, primo, i reventant-se contra l'espill, saps? En la pasta que valen després d'això, perquè claro, a mi lo que me s'ha ocurrit que tienen que valer un pastón, primo. Moscas que maten otras moscas, primo. Moscas matamoscas. Pero como no hay moscas matamoscas, primo, Eduardo el Pistacho no ha podido matar a la puta mosca de los cojones, primo. Ya le fican nom. Le digo en Amalia a la puta mosca esta asquerosa, primo. Y yo me pensé que es la mosca que me sabéis de la historia de la humanidad mosquera, primo. Qué asco, qué rabia le tinc, prim. Però bueno, molt de científico i molta història i no inventen coses que aprofiten per la vida d'avui, primo. Perquè jo moltes vegades ho he pensat també, primo. Dic, anem a veure, dalt que està el polo norte i baix està el polo sud, no? Dic, no se'ls ha ocorrit, primo, com els bomberos que tenen una barra d'ixes que tiren de dalt per baix, fer una barra d'ixes del polo norte al polo sur, tío, para transportar animals i de tot. Ale, vamos a mandar 25 focas del polo norte al polo sur. Ale, al tobogán ese, i fiquen un d'això com si fos un ascensor, primo, i pa que baix. Són moltes coses, primo, moltes complicacions, però la puta mosca esta, tio, me té hasta els ous. Per cert, ha descobrit el millor bocadillo de la història, primo, el bocadillo de ketchup. Jo, quan era xicotiu, me feia mamar una hamburguesa, que me la feia en formatget, en ansisam i en de tot, i jo me mitjava l'hamburguesa, primo, i li tirava molt de ketchup. I sempre penso, prima, m'acaba molt sagrat el ketchup, prima. Y yo siempre pensaba, primo, Eduardo, yo me preguntaba, Eduardo, ¿qué es lo que me estará del bocadillo? Y yo siempre decía, primo, si tengo que ser verdaderamente honesto, lo que més m'agrada del bocadillo és el ketchup. Primo, i l'altre dia dic, primo, fes-te el bocadillo només de ketchup, primo. Porte 12 dies minxant bocadillos de ketchup, primo, estan bueníssims, no puc parar. I el fill de puta del gusanito que mantendrà que me va criticant per ahí, primo, t'ho juro que quan mate a la mosca, el siguiente que tinc que matar és a tu, primo. Però la mala sort que tens tu és que la teua vida val menys que una mosca, perquè no te ploraria ni les moscardes, dixes, que estan per damunt de les merdes de burro. Asquerós, primo gusanito, t'ho jure que quan te veja te tinc que tirar el piano de Ricky Roca damunt. I després te tinc que cagar. Bueno, novedades. I ara a veure, mon pare ja el va rescatar de un puticlub de Galicia que estaba haciendo una gira por los mejores puticlubs de España. Después de haberse gastado una fortuna, primo, casi todo lo que tenía ahorrado de la prejubilació i tota la merda de cartonajes, se li va anar la pinça a l'home, primo, i ara ja està vivint en casa del Corfa, ahí que se la pele, saps? I això, i se'n separa de ma mare i tot, ma mare un disgust de por, però bueno, ara la tinc, avui la tinc així a ma mare, primo, però no li fan ni puto cas perquè estic perseguint a la puta mosca Amàlia, primo. Ha perdut 8 quilos, primo, t'ho jure que estic pagant fatal. Ara quan l'agarres te cantaràs la mala puta ixa.
Más novedades. Si cojo al gusanito, lo tengo que reventar. Pero la novedad más novedosa de todas las novedades és que li ha pegat una pata a la porta del piso d'enfront, primo. Li vas preguntar a Salvador, el veí de baix, el que li vete que el zumito de naranja. Li dic, Salvador, jo no ves que entre ningú ni higa ningú del piso ixe d'enfront meu, el que té la porta d'enfront meu, en el mateix replanillo. I diu, no, això són unos que són de València que se compran en el piso fa 12 o 15 anys i no venen així per res, ni l'han llogat ni res, ni està amoblat ni res. El tenen ahí en prestafermo, no sé com se diu això, primo. I dic, en sèrio? I diu, sí. I dic, vale, vale. I dic, fes-me un favor. Dic, ¿me pots pagar tots els sumitos de la setmana que ve? I diu, que no tens diners? I dic, me fa falta un adelanto. I me dona diners i me vaig anar a la carnisseria del Cabra i entre allí, primo, i obri la carnisseria i de repente dic, ¡Cabra! I se gira i me diu, me va ficar una cara com ja està així i diu, què vols? I li dic, donen 35 euros de papes d'uso. Y digo, no tengo tantes. Y digo, el cliente siempre tiene la razón. Digo, de si no me merece hasta que no me conseguís 35 euros de papas d'uso. I va deixar això empantanat a mitad d'això. Se fica la dona que no tenia puta idea, no sa ni lo que és una llonganissa, allí, i se n'anà, no sé si se n'anà a un Mercadona o no sé què, i me porta 35 euros de papas d'uso. I ja me'n vaig anar a casa, i mentre me menjava les papas d'uso, me se va ocurrir el plan, primo. Le he pegat una patà i ha ocupat el piso d'enfrente, primo. Vaig a fer-me un dúplex. I què vaig a fer en el dúplex? Un almacén de hierba robada. Vaig a fer una empresa en Augusto, en Rocky Roca y en unos cuantos guerreros que voy a reclutar y me va a fer una compañía que se dedica a robar marihuana per ahí pels camps, almacenarla en casa, secarla y venderla. Se va a cagar la perra, ¿sabes? Bueno, y en otro cosas de orden, però això ja un poc més avant, estic pensant en fer-me de la religió judía, perquè m'adona compte que ells tenen molts diners i el meu únic objectiu de la vida és ser ric. Y entonces, ¿qué manera mejor de ser rico que empezar por la religión? Entonces, d'ací un any o dos, ja tinc la idea de fer-me de la religió judía. Lo últim que faré és això del piu, que m'han dit que està en un tros de piu o de la pell del piu o no sé què. Però bueno, això ja arribarà. Primer, llegir, ensenyar-me les idees d'ells i este mes de tallar-se un tros de piu, pues ja parlarem d'això. Vale? Ale, vos deixe que vaig a veure si mata esta filla de